El grup municipal del PSC presentarà al ple del proper divendres una proposta de resolució que busca prevenir l'assetjament escolar. L'objectiu és dotar de mecanismes als centres, a les famílies i als principals agents de l'entorn educatiu per tal de detectar i actuar contra els casos d'assetjament infantil i juvenil. En aquest moment, un dels perills o de les amenaces que té la joventut i que inclús per a una entitat com l'Observatori per Espanya de Bullying Sense Frontera està considerada com la plaga del segle XX, és l'assetjament escolar i el ciberassetjament. Per tant, hem cregut que era pertinent presentar aquesta moció, també tenint en compte una realitat que ara ens trobem a Terrassa, que són alguns episodis de violència juvenil. Entre els acords de la proposta, els socialistes volen instar el Departament d'Educació a que implanti a tots els centres educatius el programa Aquí Prou Bullying, el qual promou la detecció, prevenció i intervenció de l'assetjament. També demanen que s'incorpori a les escoles un tècnic en integració social i que a dins dels equips d'assessorament psicopedagògic de cada ciutat hi hagi un especialista referent en temes d'assetjament i ciberassetjament. Una pràctica aquesta de la intimidació a través de les xarxes cada cop més estesa entre els joves. I és que el fenomen del ciberbullying representa ja un de cada quatre casos d'assetjament escolar. Quan això es fa a les 12 de la nit des d'un ordinador, doncs és molt complicat. És molt complicat perquè primer es fa des de l'anonimat, moltes vegades la víctima no sap qui és l'agressor i conviu amb aquest assetjament o amb aquests insults o amb aquestes amenaces al llarg del dia i a tot l'espai, no solament a l'espai escolar, no? El grup socialista també proposa que l'Ajuntament reforci els programes i les campanyes de sensibilització d'aquest tema, sol·licitant que Terrassa passi a formar part de la xarxa de ciutats amigues de la infància d'UNICEF.